anda, meu mare de Déu, i anda, meu sana pressada, i aquí vaig algun terreny. Rafael Patxot i Jubert va ser un gran mecenes de grans projectes aquí a Catalunya, tant de cultura com de beneficència i com d'ajut a la ciència. Era de Sant Feliu de Guíxols, d'una família industrial, d'una fàbrica de taps de suro, que va estudiar tant a França com a Anglaterra. Va ser un gran mecenes que era nascut a Sant Feliu de Guíxols, però es va establir molt aviat a Barcelona. Era un científic que havia començat els estudis tant a França com a Anglaterra, però que per raons familiars se li va morir el pare, va haver de tornar i va ser sempre més aviat un gran autodidacta. Tenia l'avantatge que podia llegir anglès i alemany i estava molt al cas dels seus temes, que eren fonamentalment astronomia i temes científics, però tenia un gran interès pels temes humanístics també. I aleshores va tenir sort econòmicament, va treballar a banda d'una petita fàbrica que tenia a Sant Feliu, que se la va vendre. Quan es va establir a Barcelona, va treballar amb el seu sogre, amb uns negocis amb ultramar, que en aquell moment encara es deia així, amb les colònies, etc. I el sogre es va morir molt aviat i llavors ell em va agafar i tot això econòmicament li anava molt bé. I després va tenir una herència molt aviat d'una germana de la seva dona, la Concepció Rebell i Civils, que era casada amb un multimilionari. I aleshores, amb aquests diners, va fer una fundació que oficialment no la va constituir mai, però que treballava amb aquesta Fundació Concepció Rebell i Civils, que llavors una part havia de ser obra assistencial i una altra part era obra cultural. Durant els seus estudis a Anglaterra es va morir el seu pare i va haver de tornar a fer-se càrrec de la fàbrica. Però després ell va ser el marmessor d'una fortuna important del marit de la seva cunyada, que li van encomanar amb ell. I aleshores va deixar la fàbrica i es va dedicar al mecenatge, a administrar tota aquesta gran fortuna. I dins aquesta obra cultural hi va incloure tota una sèrie d'iniciatives relacionades amb l'Institut d'Estudis Catalans, a l'Acadèmia de Bones Lletres, amb la senyora Bonmaison i la seva escola per a les dones, etc. I va muntar també, per les relacions que tenia, ell tenia molta relació amb els, com es diu això, amb els orfeons, amb institucions culturals de tota mena. I llavors l'Orfeó Català els va proposar que l'ajudessin per tirar endavant un recull de poesia popular catalana, el Cançoner Popular de Catalunya. I aleshores, per tirar endavant el cançoner, van crear una institució que es va anar fent important i que va treballar molt entre l'any 1921-22 i 1936, que es deia l'obra del Cançoner Popular de Catalunya. La llàstima és que això, com totes les altres iniciatives del senyor Patxot, va quedar interromput gairebé del tot per la guerra. El 1921, en Rafael Patxot i Jubert demana o encomana a l'Orfeó Català, i concretament al seu director, a Lluís Millet, que era un gran amic d'ell, el projecte de recol·lecció de la cançó popular catalana a través de tots els territoris de l'àmbit de la llengua, no? El Principat,
al País Valencià, les Illes, la Catalunya Nord. Ell era molt amic d'un altre, del Rossend Serra i Pagès, que quan es va morir el Rossend Serra, el Patxot en va ser marmessor i per això en aquest arxiu hi ha tota una secció que és el material cançonístic que ell guardava, però el Serra tenia uns projectes totalment diferents dels que plantejaven els d'Orfeo i quan van fer una reunió prèvia i va guanyar l'Orfeo, diguem-ne, jo estic segur que el Patxot ja ho tenia pactat abans i van tirar endavant aquest projecte de fer un cançoner unitari i no un cançoner per comarques com volia fer el Serra. El cançoner, doncs, tal com deia a la seva carta inicial escrita amb el Lluís Millet, consistia en això, en aquest text, que diu: aquesta obra consistia en la preparació d'un corpus musical de totes les cançons populars nostres, les que ja són publicades, les moltes que hi ha recollides, però romanen inèdites, les que encara ignorem per mor de que vaguen esquerpes per les nostres contrades, on caldrà sobtar-les. Sobtar-les, vol dir anar-les a buscar. Per tant, el projecte aquest de l'obra de la cançoner popular de Catalunya primer tenia la idea de recollir totes les cançons populars i fer un cançoner. I al principi no és que, tal com va ser el resultat, no és ben bé el que estava al principi, no? No estaven previstes tantes missions de treball de camp, sinó unes poques missions per veure si feia falta, però sobretot recollir les cançons que ja existien i que s'havien editat o que diferents entitats musicals o les persones, músics, podien tenir a casa seva i recollir-les totes en un sol corpus. El que passa és que quan van començar amb les missions, mica en mica es van adonar que hi havia molta feina a fer i se'n van fer 66 missions de recerca de les cançons tradicionals. Ells el que volien era fer un cançoner i aleshores per fer el cançoner van fer l'obra i aleshores l'obra era el material que els hauria permès de publicar 1 o 2 o 3 o 4 o 5 volums de cançons, com havien fet al Milà en altres èpoques, però la diferència que al Milà pràcticament no hi posava la part musical, era molt poc, perquè ell no era músic, i en canvi aquí la part principal era la música. El paper de l'Orfeó Català, tenint en compte que el seu projecte una mica era paral·lel una mica a les intencions de l'obra de cançoner, anava molt en paral·lel al sentit i als objectius, doncs Rafael Patxot, com a mecenes, va creure i va veure realment que l'Orfeó Català hi podria fer moltíssim en aquest projecte. Per això, quan Rafael Patxot decideix iniciar-lo, crida als principals dirigents de l'Orfeó, Lluís Millet i Francesc Pujol, per reunir-se i decidir començar aquest projecte juntament també amb altres entitats relacionades amb el món folclòric, amb el món etnològic. Es reuniren i decidiren començar aquesta obra de cançoner i com l'Orfeó Català, com a principal pioner en la recuperació de la música catalana, posaren Francesc Pujol com a director de l'obra i per tal que fes tot el seguiment d'aquestes missions, que després hi col·laboraven moltes altres personalitats. El treball de camp que es feia en aquell moment tenia dos aspectes. Un podia ser el dictat. Vas a veure un poble amb una persona, la canta i al mateix temps que canta, el músic que l'està entrevistant va escrivint la transcripció de la música. Per tant, s'havia de ser molt bon músic a l'hora de fer aquesta feina perquè és ben bé el dictat de la cançó que has de posar les notes, fins i tot gairebé amb la seva altura real, no? I també copiar la lletra, que a vegades això feia un altre, no anava un de sol, sempre era un músic o una persona vinculada al món de la llengua, filòleg, el que sé, o etnòleg, i aleshores aquest es dedicava a copiar la lletra de les cançons. Això era una manera. L'altra va ser fer-ho fer amb el fonògraf. És curiós perquè el primer projecte que surt de les primeres reunions de l'obra del cançoner es diu el següent sobre el fonògraf. Aquesta missió
o missions realitzaran la tasca de recollir cançons ben cantades per mitjà del fonògraf, a fi de formar un arxiu, encara que sigui reduït, amb el qual puguen en tot moment estudiar-se totes les particularitats de la manera de cantar popular. És a dir, des del principi ja es pensa en el fonògraf com una eina important de recol·lecció de cançons populars. A l'hora de la veritat, el fonògraf es fa servir, Déu-n'hi-do, les vegades que es fa servir, però no tantes com, diguéssim, es fa amb el treball de camp directe. Els que hem fet treball de camp ho hem pogut constatar que mai no es canten exactament igual. I per tant, el que a ell li convenia era recollir la música tal com els cantaires ho feien sense passar per l'escriptura. I per això van posar en marxa, van comprar uns aparells que en aquell moment eren molt moderns, uns corrons de cera que s'espatllaven molt sovint i que s'acabaven i que després era difícil de consultar-los, però que en tot cas en aquells moments allò era un signe de modernitat. A Europa es començava a fer servir el fonògraf com una eina important. Per exemple, Bela Bartók i Zoltán Kodály, en les seves missions de recerca a la zona de Transilvània, la part hongaresa de Romania, per exemple, ja havien fet servir una foto perfecta que surt de la gent cantant al davant de l'embut aquest del fonògraf, el qual és un sistema d'enregistrament directe dels primers enregistraments del so, el qual també pot reproduir. I passa que és de curta durada i cap potser una cançó màxim, o dues com a molt màxim, però sobretot una cançó segur, i demanava una certa habilitat per fer-lo servir, per fer-ne ús, que també els hi passava moltes vegades amb els missioners aquests de l'obra del cançoner, que se'ls espatllava l'aparell i havien de córrer a buscar recanvis, coses, i això a vegades era un inconvenient a l'hora de cantar, perquè els cantadors que ja estaven d'acord en cantar al davant d'aquell embut, que a vegades no era fàcil, doncs llavors es trobaven frustrats perquè la tecnologia no funcionava. El so enregistrat es pot dir que comença el 1877, quan Thomas Alva Edison aconsegueix enregistrar sobre un cilindre rodejat d'una fulla d'estany la seva pròpia veu. Després ho va perfeccionar amb el cilindre, que se'n va dir el cilindre de cera, perquè això permetia una cosa molt més pràctica, que les primeres làmines d'estany eren molt fràgils, tenien que anar amb unes cadenetes, era una cosa pràcticament de laboratori, però a nivell popular no haguera tingut èxit. És fàcil entendre que en aquella època no hi havia ni bobines sonores, que van aparèixer comercialment pràcticament després de la Segona Guerra Mundial. Només hi havia els fils magnètics i eren molt cars i no hi havia aparells aquí, s'havien d'importar. Llavors, un aparell que sí que existia a Catalunya ja des de principis del segle XX era el fonògraf, i el fonògraf permetia amb un cilindre de cera verge fer enregistrament d'entre 3-4 minuts, els més petits, els Edison, que se'n deien, i els Edifon, que eren potser de 5 a 6 minuts. I, esclar, no tenien més remei que fer servir aquest suport, no hi havia res més. El cilindre de cera està fet d'un material que se n'hi diu cera, que no és cera pròpiament dit, no és la cera d'abella que nosaltres coneixem, perquè això es desfaria a la temperatura ambient una mica alta, no? Aquesta cera permet que a l'hora de gravar-la permet crear un solc, i aquest solc, diguem-ne, és més fondo o menys fondo, i això provoca la vibració, les vibracions de la membrana, fa que el solc estigui modulat
amb la veu o amb el so. Al reproduir-lo es passa al contrari, es posa una membrana amb una agulla, que en aquest cas no és un estilet, o sigui, l'estilet gravador és molt punxent, permet, ja que té que fer alhora el solc i gravar la música. Aquest altre és més rodó, normalment és com té una forma de petita boleta, i aquest, doncs, entra i surt, diguem-ne, de dintre el solc, i aquestes entrar i sortir doncs, fa vibrar una membrana, la qual és amplificada per una trompeta que permet, doncs, és una amplificació purament acústica del so. L'obra del cançoner volia ser, per entendre'ns, moderna i estar al dia. I llavors van utilitzar l'únic que fins en aquells moments els músics copiaven la cançó i feien el que podien, perquè ja me'n recordo que el meu avi a vegades posava una nota dient aquesta tonada té entre un sí i un do, que és una cosa que des d'un punt de vista només de notes no es pot marcar. I per tant, com que ells, sobretot el Samper, que va treballar molt en les cançons de treball de Mallorca, que tenien relació amb la música àrab, ell deia que venia dels esclaus que havien quedat després de la conquesta de Jaume I, i que el Pujol deia que això no tenia cap interès perquè no era racial, tenien idees molt diverses. El Samper era molt més ampli d'horitzons que no pas el Pujol. I doncs el Samper deia que molt sovint no podria transcriure al 100% aquestes peces. Va ser important sobretot a Mallorca, on Samper precisament havia dit que són molt interessants les cançons de treballada, del treball, però són molt melismàtiques, són molt riques d'ornamentacions, i transcriure-ho així directament es fa difícil, i en canvi, enregistrat amb el fonògraf, tindries el so, que es podia repetir diferents vegades, i així es podia transcriure, i a part d'això, també amb el fonògraf, tenies la veu de la persona que cantava, amb les seves qualitats, amb el seu entorn, el seu ambient, i també fins i tot a vegades algun petit comentari sobre el que es cantava. Per tant, doncs, l'enregistrament sonor enriquia molt més la transcripció de la cançó popular. Si no sortia bé o si podien esborrar-lo, ells en deien l'afaitaven. De fet, hi havia un sistema per afaitar el cilindre i tornar-lo a enregistrar. Sí, sí. El que passa que, esclar, anava perdent capes. El gruix de la cera permetia potser fer-ho 5 vegades, però no crec que més. La major part d'aquests cilindres, que n'hi havia molts, uns es van perdre i uns altres estan pràcticament inutilitzats perquè es van florir, i fins ara els diversos esforços que han fet per llegir-los diuen que és impossible, i uns quants que sí que s'han pogut llegir, per exemple els que tenen a la Biblioteca de Catalunya, que van sortir de la Masia Mariona, que pertanyia al senyor Espatxot, se sent tan malament que gairebé no hi ha manera ni d'entendre la lletra però bé, és el que tenim. En tot cas, per aquell moment era una tècnica molt avançada. Això és un problema molt típic dels cilindres, perquè per protegir-los estaven a dins d'una capsa on a dins hi havia una mena de cotó. El cotó és un material orgànic on, si no es conserva en unes condicions d'humitat i temperatura adequades, doncs s'hi posen organismes, i aquests organismes, fongs, poden estar latents allà durant molt temps fins que es tornen a donar les condicions en les que es reprodueixen i afloren. I jo crec que en el cas d'alguns d'aquests cilindres de l'Orfeó o es devien mullar les capses, el cas és que
es varen inflar i ara no han permès que es puguin treure els cilindres. Els cilindres de cera tenien una durada segons els tamanys, perquè n'hi van haver-hi de diferents tamanys, doncs entre 2 i 4 minuts. El normal eren els de 4 minuts. Els cilindres són cilíndrics, efectivament, però en la part interior són cònics per permetre que es quedi fixada la peça dins d'un braç. Llavors aquesta part cònica és interior i fa que hi hagi una base més ampla i una altra més estreta. I en la base més ampla es podria haver escrit amb un punxó el contingut. Però això feia inviable esborrar-ho i escriure-ho moltes vegades, de manera que tradicionalment i en tots els països s'hi posava un paperet enrotllat a dins. Amb aquests paperets podem veure també la procedència d'aquestes missions. La majoria d'elles procedeixen de la Garrotxa, també en tenim algunes procedents de l'Alt Empordà, també algunes puntualment de la Selva. I també el Solsonès. Faltaria ara una mica estudiar més a fons aquests cilindres, veure la informació que contenen i comparar-ho amb la informació que tenim de les missions per saber exactament en quina missió es va gravar cadascun d'aquest rotlle. Les missions en què es va fer servir el fonògraf són unes 7 o 8, sembla, i de les quals estan repartides entre, sobretot, les Illes Balears. Després també es va fer servir al Solsonès i a la Garrotxa. N'hi va haver 3 a Mallorca, segur, amb en Baltasar Samper. N'hi va haver un altre pel Solsonès i el Berguedà de mossèn Higini Anglès i Pere Boïgues. N'hi va haver un altre per les comarques gironines, la Selva, sembla ser que també alguna localitat de l'Alt Empordà, la Garrotxa, Olot. N'hi va haver alguna també... Nosaltres tenim un cilindre gravat a Vic. La nostra col·lecció estava en força bon estat. És veritat que n'hi havia algun que estava esquerdat, que finalment es va trencar però es va poder recuperar. I això, diguem que la part positiva va ser que ens va permetre conèixer tota una feina de restauració que va fer un especialista americà, el doctor Hanchalian, i clar, l'estat era bo i el so també. El so també s'ha pogut recuperar bastant bé. Sí que és veritat que entre la manera de cantar, entre el sistema molt bàsic de captura del so, fa difícil a vegades entendre la lletra, però els que tenim estan en bon estat. Una altra cosa és que els que coneixem que existeixen tampoc no sabem en quin estat estan. I ho dic perquè, almenys fins avui, sabem que hi ha 2 col·leccions. Una ja es coneixia, que és la de l'Orfeó Català, i una altra és una col·lecció que hi ha a la Discoteca di Stato a Roma. La col·lecció més gran que hi ha de corrons de cera actualment és a l'Orfeó Català. Pel que fa a documents sonors, aquí només tenim els cilindres de cera, al voltant d'uns 70 cilindres de cera aproximadament. Alguns d'ells que sabem que van estar, diguéssim, reproduïts, van estar gravats en la missió concreta. D'altres són cilindres de cera que potser que estan buits, sense gravació. Malauradament, aquests cilindres de seda s'ha perdut el seu contingut, però tot i així no deixa de ser un testimoni físic de que va haver unes gravacions en aquestes missions. A més, cada cilindre té en el seu interior un paperet on hi ha llistats aquelles cançons que s'hi han gravat. En alguns d'ells també conserven el nom de la persona que va cantar la peça enregistrada, també l'any i també el lloc on es va gravar la peça. A la Biblioteca de Catalunya també hi ha un altre petit fons, que són 5 corrons de cera, que hi han arribat també d'una manera molt curiosa. Per una casualitat, se'ns va proposar de conservar uns cilindres de l'obra del cançoner, però no va arribar aquesta notícia així. Tenim uns cilindres de l'obra del cançoner. No, va arribar d'una manera una mica rocambolesca, amb una trucada anònima, dient que una persona volia fer donació d'uns documents que no sabia exactament què eren, però que estaven etiquetats, i deien Mallorca 1926, i que havien sortit de la Casa Mariona del Montseny, de Mosqueroles. I a partir d'aquí ja hi ha una història molt interessant que el mateix protagonista ha descrit en un blog de la biblioteca, i el podeu trobar allà, però que resumint es tracta que aquest noi, que es diu Joan Codina, quan era petit, amb altres nanos, va entrar a la Casa Mariona
a investigar allò que fan els nens que entren en una casa tancada, una aventura. I es van trobar uns cilindres i en van agafar uns quants. I en Joan tenia uns quants cilindres a casa i ja en la seva vida adulta, durant molt de temps, va pensar que potser els havia de lliurar amb alguna institució. Però li feia molta vergonya dir que els havia robat. I llavors no es va identificar fins que no li vàrem assegurar que això, primer, que si era un delicte l'havia comès un infant, segona, que ja havia prescrit, i tercera, que potser havia contribuït a salvar un patrimoni, com així va ser i així va reconèixer la família Patxot. Físicament hi ha 9 cilindres, el que passa és que n'hi ha alguns que no estan enregistrats i d'altres que no hem pogut recuperar el contingut, però em sembla que n'hi ha 5 que sí que podem escoltar i són tonades de treball, tonades de batre, tonades de llaurar i alguna cançó tradicional, d'aquestes que es transmetia oralment de pares a fills. El que és curiós és que una vegada un tècnic musicòleg austríac va venir a Barcelona amb una reunió també de fonoteques i van a veure a la directora de la fonoteca de la Biblioteca de Catalunya, a la senyora Margarida Ullate, i sobre la taula tenia aquests corrons de cera de l'obra del Cançoner Popular de Catalunya que li havien arribat. I va veure les capses i llavors em va dir que, curiosament, amb ell se li havia fet un encàrrec de digitalitzar uns cilindres amb la mateixa lletra i amb les mateixes dades de Mallorca 1926. I va ser aquí quan vam començar una conversa de dir, a veure, això, Mallorca... Diu, sí, eren uns cilindres que no sabem l'origen perquè a mi només em varen cridar com a tècnic enginyer. O sigui que ell tampoc no sabia la història. Però em va dir, em va donar les dades del tècnic de la discoteca d'Istato i aquest tècnic em va passar una relació dient que encara no els tenien en disposició de posar-los a l'abast del públic. Però ara suposo que sí, segur. L'Istituto Centrale per i Beni Sonori et Audiovisivi. Allà hi ha uns 20 corrons de cera de l'obra del Cançoner Popular de Catalunya, dels quals 10 encara es pot sentir el so. Com van arribar a Roma aquests cilindres? També és un altre misteri. Que no sabem quins van ser els mitjans pels quals van arribar allà, però sabem que existeix, en tenim una relació, són uns 40 cilindres i aquests estan digitalitzats. O sigui que, poc o molt, es pot tenir una mostra de, si més no, alguna de les gravacions de Sant Per i alguna també de les de mossèn Higini Anglès. El fet és que d'aquesta fonoteca, diguéssim, central italiana, vam comprar amb una col·leccionista de Florència un gran paquet de cilindres de cera de la marca Edison. I llavors van donar a inventariar tot aquest material amb un tècnic italià i un tècnic austríac i aquest senyor que va estar justament amb la Margarida Ullate i van anar per allà, a Roma. De tal manera que ara hi vam poder-hi anar, veure'ls, ens van acollir molt bé, van quedar parats que algú s'interessés per aquests materials, però dic, nosaltres ens interessen molt perquè anem al darrere de tot el que podem trobar i se'ls va fer sentir. I de fet hi ha alguns cilindres que se senten molt bé les cançons que es canten. Mireu la Tomasina com va pel carrer Nou, forta cistella llarga que no hi cap sinó moc nou. Mireu la Tomasina com va pels capotins, fa petar la xinela i al davant dels padrins, i en cot el cap en terra hi ha molta sensedat. Los padrins de Manresa ni saben les maldats. Actualment, en el Centre de Documentació de l'Orfeó Català disposem d'alguns fons documentals que encara presenten i conserven documents relacionats amb l'obra del Cançoner Popular de Catalunya, com a fruit de la col·laboració i de la intervenció i de la col·laboració directa que va haver entre l'Orfeó Català i el projecte de l'obra del Cançoner.
Aquests documents es troben actualment en el fons Francesc Pujol, que va ser el director de l'obra del cançoner. També podem trobar documents en el fons Lluís Millet i Pagès, també com a productors i col·laboradors de l'obra del cançoner, especialment el Lluís Maria Millet i Pagès, que va col·laborar en diverses missions. També ens trobem partitures dels concursos que també va impulsar l'obra del cançoner popular. A més, en el fons Francesc Pujol, a més de conservar-se la correspondència amb Joan Omades, amb Baltasar Samper, doncs també es conserva un material inèdit que es va trobar fa pocs anys entre els dipòsits de documentació que tenim aquí a l'Orfeó. Aquest material es tracta del futur segon volum del Diccionari d'Entremesos i de la Dansa, que es va publicar un primer volum per part de Francesc Pujol i Joan Amades, però aquest segon volum, aquests materials, se sabia que s'havia escrit alguna cosa però no s'havia trobat, i ara, gràcies a aquesta troballa, tenim aquest diccionari que ja ha estat estudiat i transcrit, però ara faltaria fer, qui sap, potser una posterior edició, i és un material inèdit molt interessant per completar aquest estudi que vam fer en un moment Francesc Pujol i que seguiria aquest primer volum que ja es havia editat en un primer moment. Fins aquí és tot el que per ara es pot dir sobre l'enregistrament sonor amb el fonògraf a l'obra del cançoner popular de Catalunya. Des de la tornada d'aquest arxiu a Catalunya, concretament al monestir de Montserrat l'any 1991, es pot dir que ha estat una immensa capsa de sorpreses en el sentit que hem pres consciència a poc de les seves dimensions, de la seva complexitat i de la importància que té per al coneixement del cançoner, del llegendari i de la literatura popular dels països de parla catalana. El tema de l'ús del fonògraf és un tema menor, però indica la inquietud d'aquells missioners recercadors a emprar els darrers avenços tecnològics per obtenir un major coneixement dels documents musicals que anaven trobant a través de l'enquesta oral. I a la vorera